Benvinguts al podcast Lleida Esportiu. Què tal? Benvinguts a un nou podcast de Lleida Esportiu i com sempre estic amb el Pol Empurlanès. Hola Pol! Molt bones. Què tal estàs, Pol? Molt bé i amb ganes de comentar el que tenim avui amb aquest podcast. De què parlarem avui? Avui tenim moltes coses, tenim 3 postpartits, fitxatges, equipacions, dorsals, la Lliga, enquesta i Twitter Lleida. Doncs amb això comencem el podcast d'avui. Vaig sempre tan de pressa que no ho veig. Vull atrapar-ho tot. Bueno, doncs començarem el podcast d'avui amb el primer postpartit d'un amistós que es va jugar el dijous. Quin és aquest amistós, Pol? Va ser contra el Tarazona, comentàvem el dimecres passat que era un dels amistosos més importants perquè feia el Lleida, que venia a descansar 3 o 4 dies, i aquí podíem veure un equip bé físicament i va donar molt bon resultat, va acabar guanyant 0-3, la primera victòria dels partits amistosos, va marcar al minut 37 Abel Molinero, al minut 56 Alfa Bakayoko i al minut 90 ja tot decidit, Modest Notario va fer el 0-3 definitiu. Anava a comentar l'11 titular que va sortir, l'equip de Molo va sortir amb Pau Torres a la porteria, José Ruiz, Eneco Simic, Abdoulaye Fall, César Soriano, Chavero, Marc Martínez, Raúl González, Fernando Cano i Abel Molinero. Jo, malauradament, sol vaig poder veure una miqueta de la primera part. Pol, tu me sembla que el vas poder veure tot sencer, no? Sí, el vaig veure tot sencer i em vull quedar, per mi, va fer un partidàs Abdoulaye Fall, un partidàs va fer, Sí? Un partidàs, i també Simic em va agradar, però Abdoulaye Fall va ser una bestiesa, sí, em va encantar. Per tu, el millor del partit va ser Abdoulaye Sí. Fall, no? Per mi sí. I també Simic també va fer molt bon partit, però Abdoulaye Fall em va sorprendre. Hosti, doncs molt bé. Quin és el jugador que vas dir? No m'agrada gaire. A veure, quan guanyes un partit, molts està bé, però potser el que no m'agrada molt va ser potser Pau, però és que clar, Pau Torres no va tindre oportunitat de lluir-se tampoc perquè no va fer molts xuts a la porteria. Llavors, no em quedaria amb cap jugador bé perquè tots van fer més o menys bé, a ser un 0-3 contundent contra un equip que, doncs, per mi no està al nivell del Lleida. Vaig veure que van expulsar a Pau Torres. Exacte, si no me'n recordo malament va ser cap al 80 o 85 del partit, faltava no res per el partit, va haver una discussió entre jugadors per no saber què passar, es va muntar allí una de Cristo i va aparèixer Pau Torres que estava a la banqueta, Què dius? i al final no sé què vam fer, vam discutir i l'àrbitre va dir roja al banquillo i llavors vam saber després que era Pau perquè el vam veure marxar, però el va tindre que tranquil·litzar hasta un de la banqueta del Lleida perquè estava una mica bastant enfadat i bueno, aquesta expulsió jo crec que expulsió per a què? Un amistós. O sigui, es va muntar una tangana al final del partit amb un partit amistós. Sí que tampoc vull exagerar, però no sé per quin motiu, ja no me'n recordo perquè ja fa uns quants dies, però se va liar i Pau Torres va aparèixer aquí i va dir què? Aquí la lieu jo més. I roja al canto. Bueno, no, em sorprèn. És l'únic partit, de moment, amistós que hem guanyat. També s'ha de dir que el dimecres, el dia que està sortint aquest podcast, pel matí, hauran jugat un amistós contra el Barça juvenil. Això nosaltres no ho sabrem, esperem que s'hagi guanyat aquest partit, no? Però ho comentarem al directe, ja ho podem dir. Clar. Segurament aquest serà... Ja s'estarà acabant aquesta pretemporada, Pol. Com valoraries aquesta pretemporada que ha fet el Lleida? Recordem que a dilluns 12 d'octubre sol ha guanyat un partit contra el Tarazona per 3-0. Bueno, més o menys com totes les que ha fet, no?
partits una mica bastant dolents, però jo tampoc m'esperava molt més. Va fer partits bons, si vols, contra l'Espanyol, que l'anirem a comentar ara, i Tarazona, perquè després els que han fet, que també comentaríem Andorra, i els dos de l'Andorra i Egea, no han sigut gens o bons, perquè sobretot per la defensa, que la defensa no ha estat gens acertada. Jo la nota del 0 al 10 li ficaria un 6 o un 5,5. Amb aquest partit contra el Tarazona? Contra el Tarazona va haver un equip complet, però és que és un equip que acaba d'ascendre a la segona B, llavors li fico un 8. Un 8. Vale. Vull preguntar, Álvaro González, em sembla que va jugar. Què tal ho va fer? Doncs crec que sí que va jugar. A veure... Bueno, titular no, la banqueta crec que sí. No em vaig fixar molt, si et soc sincer. No. Vale. Álvaro González no és un jugador que em cridi molt l'atenció. O sigui, el més cridaner va ser Abdoulaye Fall, no? Que va fer un partidàs més. Si l'haguessis vist... I després vaig veure un regatito de Chavero, que ve... No, sí, Chavero també és un jugador que m'està agradant molt, no, és que promet. També Modest Notario també m'agrada. Sí, Modest Notario és el que t'anava a dir, va marcar Modest Notario, no? Un nou fitxatge jovent, no? No sé, va fer un bon gol, no sé. Bueno, va ser al minut 90, quan el Tarazona ja passava una mica de tot, va fer un centro i quasi sols contra el porter va xutar a porta buida i bueno. El típic gol del minut 90, Pol, ja saps. Bueno, doncs ja hem acabat de repassar aquest postpartit contra el Tarazona. Si et sembla, passem al de l'Espanyol B. Som-hi. Doncs aquest dissabte, el passat diumenge, el Lleida Esportiu va jugar un amistós contra l'Espanyol B. Aquest equip també estarà a la categoria de la terra ferma. El Lleida Esportiu es va començar avançant al minut 3 de partit després d'un penal provocat per Alfa Bagayoko i que el va convertir Marc Martínez. Tot i així, els Pericos els van remuntar amb 2 gols, un a la primera part i un a la segona part. El Lleida Esportiu va sortir amb aquest 11, Pau Torres, José Ruiz, Robert Costa, Joanet, Marc, Raúl, Yasser, César Soriano, Eneco, Alfa i Abraham. Però van sortir a jugar també durant tot el partit Víctor Vidal, Liu, Chavero, Quim Araujo, Cano, Jané, Abel, Toni Vicente, Simic i Fall. Una cosa. Perdó, no ho he dit. Penso... L'empat de l'Espanyol també va ser de penal. Sí. Bueno, aquí no podem entrar en polèmica perquè no el van televisar, llavors no podem dir si era clar penal o no per part del Lleida i de l'Espanyol. Ara que penso, si el Pau Torres van expulsar al partit del Zamora, va jugar contra l'Espanyol. Les sancions als partits amistosos no ho hem comptat. Els partits amistosos no compte. Vale. Llegeixo que la primera part va ser més bona pel Lleida i la segona part ja va estar més igualada. Però, bueno, el que et digues, no? Tampoc podem comentar molt. Sí, exacte. Sí, tant el partit contra l'Espanyol que contra l'Andorra no el van televisar, llavors què vol? Sí, perquè Aragón, clar, van fer equips com Tarazona i Egea, que són equips de Navarra, són equips d'allí, pues, el televisen, però contra Espanyol B, que és un equip català, i contra Andorra, que també, pues, no, és normal que no el facin per televisió. El que fer és que Lleida Televisió els televisés, no? No sé, trobo que estaria bé. Per exemple, l'Olot ho fa. L'Olot té, mira l'Olot, l'Olot té contracte amb Footers i contracte amb la televisió ho trobo superbé, perquè amb aquests amistosos els pots veure i a més a porta tancada, no? Seria molt interessant. O si no, un streaming, com diem els altres podcasts, no? Fer un streaming per YouTube, per Twitter, no sé. Sí, estic d'acord amb tu, però és una cosa que ho ha de decidir de moment, no sé, a veure com ha acabat tot això. Donem per tancat també el postpartit contra l'Espanyol, Pol?
Sí, bueno, te vull preguntar una cosa i és que com valorar... és preocupant aquesta derrota contra l'Espanyol, un rival també de la nostra lliga. Ens hem de preocupar o no? Bueno, clar, no vaig veure el partit, no puc dir si va haver molts errors defensius, però jo crec que no, perquè és un partit amistós i en cap és 1-2 també va estar bastant igualat. Jo no em preocuparia perquè el Lleida, vulguis o no, jugant està malament aquesta temporada ha quedat 5è. Sí. Bueno, és que al final pretemporada sí que importa el resultat, perquè, a veure, sempre t'agrada guanyar, però al final el que més t'importa és començar a tocar pilota i agafar ritme físic, que és el que més important i després del Lleida, que ha començat molt tard la pretemporada. La pretemporada és per això, és per agafar ritme físic, no és per guanyar, jo crec, i perquè clar que si tu comences la lliga venint de guanyar 0-5 a un amistós, comences molt millor que no perdent 2-0, per exemple. Però jo crec que la pretemporada és per agafar ritme, és per això és pretemporada, és abans de la temporada, no és per guanyar, perquè no et donen res per guanyar a la pretemporada. Pol, ara és quan el partit d'aquest dimecres que s'ha jugat pel matí, el Lleida ha guanyat 10-0 i nosaltres estem aquí fent el ridícul. Bueno, passem al partit de l'Andorra. Va ser un partit que el van jugar el dilluns, va acabar amb 0-0 al marcador, un partit molt igualat. Va jugar contra l'Andorra el primer partit, van quedar 0-1 a favor de l'Andorra, aquest cop 0-0, empat a 0, molt igualat el partit. El Lleida va sortir amb Pau Torres a la porteria, Simic, Abdullah Foll, Chavero, Toni Vicente, Fernando Cano, Abel Molinero, Quim Araujo, el nou fitxatge titular. Després en parlarem. Exacte, Eneco, Liu i Álvaro González, aquell jugador que t'agrada tant, Pol. Jo de moment Álvaro González el que he vist, bueno, no sé el primer dia quin va ser el primer partit que vam fer per la tele, el que vam donar per Twitch. El de l'Egea. El de l'Egea, jo no me'n recordo ni si va jugar, no el vaig veure gaire. No crec que sigui titular indiscutible a l'equip de Molo. Bueno, clar, és que tens bastants jugadors, però a veure si també fitxen aquest davanter que se m'esperen tots per acompanyar Raúl, que pobret estava més sol que la una. Sí. Te faré la mateixa pregunta. Ens hem de preocupar empatant a 0 contra un rival que està al nostre grup de la Lliga? Doncs a mi m'agrada aquest empat. Mira el que et vaig a dir. T'agrada? Venim de jugar... Sí, t'ho juro. Venim de jugar fa menys de 24 hores un altre cop, un altre partit, que jo crec que està superbé perquè s'ha d'agafar ritme i això. I l'Andorra aquest any serà un equip que estarà a dalt, molt a dalt, t'ho dic jo, eh? A la descripció teniu el directe que hem fet amb el pronòstic d'aquesta temporada. Però bueno, és que i 0-0, venim de jugar fa poc un partit, l'equip encara li falten peces, li falta físic. Voldria veure també com han jugat. A l'Andorra se li ha anul·lat un gol. A l'Andorra no se li ha pitat un penal que han dit que era. Però bueno, no sé. Prefereixo perdre pretemporada que a Lliga, això sens dubte. T'anava a dir una cosa tindre paciència. Sí. Vale, el Lleida va anunciar el nou amistós contra l'Andorra amb una podem dir que la Lleida d'Andorra és un clàssic? Vull dir, ojo, que aquest partit al mig de la temporada pot ser molt important, perquè com diu el Lleida, pot ser que ja sigui un clàssic. Ja han fet 2 partits a pretemporada, faran 2 més a la competició, i qui no sap si en un futur del playoff es puguin tornar a trobar i que ascenguin. No se sap mai. Esperem que sí. Això, sí. El gol de l'Andorra va ser... Quan el Lleida s'enfronti a l'Andorra, que serà Andorra serà l'últim partit de la competició i al Camp d'Esports. Això segur que serà un clàssic, no? Com diria el Lleida, molt calent, i que segurament en jugarem els jocs per a ascendre. Estic mirant aquí el llei dels tuits que ha fet sobre el partit, estic veient que bastant perill ha generat. L'Andorra ha tingut que intervenir en algunes ocasions Pau Torres, però al final 0-0 al marcador i, bueno, com diu sempre Molo, un partido más, un dia más para las piernas. També m'agrada molt quan ho diu això.
i ja està. La pretemporada, més o menys, perquè jugarà avui, ja haurà jugat quan em veieu el vídeo, però com a molt un partit més com a màxim, perquè la temporada està a la vuelta de l'esquina, també després parlarem. Pol, has comentat, has fet una pinzellada abans de Molo, i jo tinc aquest vídeo de Molo que valora una mica el partit contra l'Andorra i la pretemporada. L'escoltem? Venga. Bien, Molo, primero de todo, valoración del partido de hoy. Bueno, pues muy parecida a la de los últimos partidos que hemos jugado, partido más, un entrenamiento más y repartir minutos. Estamos intentando que toda la gente sume un número de minutos parecido para cuando llegue el primer partido de Liga pues poder estar a un nivel competitivo óptimo, ¿no? 2 partidos en 2 días, ¿con qué te quedas? ¿Qué puedes extraer de estos 2 partidos? Muchas cosas positivas, también negativas, evidentemente, pero es muy importante que este tipo de partidos pasen cosas malas también, porque es cuando hay que ajustar, es cuando hay que entender lo que queremos. Insisto en que hay mucha gente nueva que tiene que acoplarse con los que estaban y hay mucha incertidumbre muchas veces de esa gente que viene de otros sitios con un modelo de juego distinto, y al final todo este tipo de partidos pues sirve para eso, ¿no? Para ir ajustando, para ir cogiendo ese nivel que queremos a nivel físico también. E insisto en que bueno, ya después analizaremos con ellos lo que está bien y lo que está mal, claro. ¿En qué punto, en qué momento está el equipo ahora mismo? Bueno, aún nos queda mucho. Estamos todavía en ese momento de construir. Yo siempre digo la misma palabra porque me gusta mucho y nos falta mucho. No me atrevería a decir un porcentaje porque al final son sensaciones. Sé que físicamente el equipo cada día está mejor, sé que a nivel de conceptos pues lo van cogiendo cada día mejor, pero esto es un camino largo y esto no se construye en 2 días. Esto, para que lleguemos a otro nivel óptimo, seguramente tengan que pasar varias semanas. Vienen 2 partidos más de pretemporada, más la siguiente semana de preparación. ¿Necesario todo esto para que el equipo acabe de encajar? Sí, nuestra idea en pretemporada al final era intentar coger muchos partidos, ¿vale? Por eso hemos jugado 2 días seguidos, el día de Osasuna y Egea también jugamos 2 días seguidos, que eso implica pues un desgaste de minutos y muchos cambios, pero nos interesaba porque entendíamos que el nivel competitivo se coge jugando, más que entrenando, ¿no? Y bueno, nos tiramos 2 semanas y medias primarias para mantener una buena base física a nivel de fuerza, y a partir de ahí pues hemos intentado acumular muchos partidos y bueno, nos faltan 2, intentaremos que sea un poquito mejor que estos que hemos jugado y bueno, llegar a la semana precompetitiva pues con unos mínimos, ¿no?, para competirlo. Bueno, doncs aquesta era la roda de premsa de Molo, que ens ha deixat una petita exclusiva, no?, per dir-ho així, i és que encara falten 2 partits més. Un, el que s'ha jugat aquest mateix dimecres pel matí, que encara nosaltres no sabem el resultat, i un altre que quan estem gravant aquest podcast encara no està oficialitzat. Veurem contra qui és. Pol, com sempre te pregunto, i sempre ho fas, a veure si avui ho has fet, t'has apuntat alguna cosa? Sempre. No tant com altres vegades, perquè jo crec que és molt repetitiu, no el discurs de Molo ja, però tampoc pots dir moltes coses. Sí. Pero n'he comentat algunes. Comencem amb... Diu que el partido extrae muchas cosas positivas. También queremos alcanzar el nivel físico para competir. Nos queda mucho, això ja ho ha dit les 2 o 3 últimes rodes de premsa. És veritat que al Lleida encara li queda molt. Esto no se construye en 2 días, que el equipo, hay ya molta gent nova, ha dit que esto no se construye en 2 días y que també cada dia estamos mejor físicamente. Jo crec que estic d'acord amb tot, com sempre, però sí que és veritat que el Lleida, jo cada dia el veig millor, sí, els partits que he vist televisats el veig millor físicament, però el que queda per perfeccionar és el joc, que al final és el que et fa potser guanyar els punts de cada partit. Pues... no se poden anar enrere molt, que la setmana que ve ja comencem la Lliga. Exacte, el 25 d'octubre, data fitxada ja. Pol, estàs nerviós? Gens. Gens diu, però què? Amb ironia, no suposa que ho dius? A veure, un pelet. Un pelet, no? Un pelet. Bueno, us ho avanço ràpid, comentarem la setmana que ve, però aquest partit es podrà veure per footers, ¿vale?
Ja està. Bueno, T'has quedat tranquil. m'he quedat tranquil·líssim, sí. Molo, com el veus? Com el notes? Estàs d'acord amb el que diu ell? Sí, estic d'acord amb tot el que ha dit, amb totes les rodes de premsa de tots els amistosos, perquè és que és la pura realitat. I encara li falta molt a Lleida, que està millor físicament, i que hi ha coses positives, però també negatives, perquè ja les han vist, les negatives. Però jo m'he quedat molt, jo espero que faci un bon paper aquesta temporada, i bueno, és que és un entrenador sense experiència, és que és la seva segona temporada entrenant en un equip, i què vols? Tampoc ens poden fer allà pujar de categoria i després guanyar ja, no sé. Doncs si no pot s'ha de portar un que pugui, No portarem a Molo perquè va ser majo amb nosaltres. Si portem a Molo és perquè ens ha de pujar, Si no pa fuera, Ho sento molt, que li tinc molt carinyo i tot el que vulguis, però que si no ve amb un projecte de pujar, ho sento molt, ens veiem l'any que ve. Pol, quin és l'últim fitxatge que ha fet oficial el Lleida a dies d'avui? Quin ha sigut, va? Quim Araujo, Pol. Em sembla que tu t'has apuntat una mica d'ell, no? Una mica sobre ell. A veure, explica'ns, Pol, explica'ns, sisplau. Volem Quim Araujo. És un jugador procedent del Cartagena de 32 anys, bona edat, no està mal, firma fins al 30 de juny de 2022, és migcampista, òbviament, migcampista català, i també té experiència a segona divisió. Amb el Córdoba ha estat en el club en el qual el migcampista ha jugat a segona amb un balanç total de 36 partits disputats entre Lliga i Copa del Rei. Vull dir, experiència en té. T'il·lusiona? Superbé. És boníssim. Segons el que he llegit, és un dels millors migcampistes que quedava lliure al mercat. Sí. M'il·lusiona moltíssim. A veure, quan el podem veure? Ja, contra l'Andorra va ser titular, però clar, no el televisen. És que de veritat. El Lleida té 22 fitxes i en té 21 ocupades. Què vol dir? Que li falta una encara per ocupar. Segurament que serà un poden haver baixes. Que acompanya Raül. Clar, després comentarem aquestes fitxes, quins són amb els dorsals, però abans de tot, davantella, sisplau, no sé què esperem. Albert Esteve, crec que va ser Albert Carbó o algú per Twitter, que arrobava l'Albert Esteve preguntant-li sobre si fitxarien el Boris Garrós del Sabadell, un davanter també molt bo. Sí. I ell va dir que no vindria, però hi va posar #seguim, com no, treballant. Així que estic seguríssim que vindrà un nou, o almenys espero, sisplau. No, és que ho necessitem. És que... Si no pot jugar només amb Raül Nadal. Amb Sevi de nou. Exacte. Ficarem, si vols, al Robert Costa, Pau, a dalt. Al final tornarem a fitxar a Dani Provencio para que jugui de punta. Sí, clar. Bé. Anem a les noves equipacions que van anunciar ahir. Una cosa, et volia fer un anotament, i és que el Nico, han posat avui una Insta-story el dilluns, amb una foto del camp d'esports, i surt la gespa, Pol, que fa una pena, tota marró. Esperem que la canvin. Parlant del camp d'esports... Per una part, dona positivisme perquè vol dir que està a prop de jugar al camp d'esports, però per l'altra, la gespa també és normal que estigui una mica així malament, perquè fa des del març que no es mou el camp d'esports. Llavors, clar, ara començaran amb... Vull preguntar, com que juguen a Mollerussa, juguen a Artesa de Segre al costat del Lleida i no juguen al camp d'esports? Suposo que és per la gespa que l'han de canviar. Pues que s'afanyin, no? Que s'afanyin. No sé, igual jugarem al camp de l'Atlètic Lleida, el pròxim partit. Exacte. Anem a les noves equipacions. A veure, tu, Pol... Entre cometes.
A veure, jo... A veure, sí. No han dit molt perquè van dir nou vestuari de la temporada 2020-2021, però hi ha una equipació que sembla la de futbol, la primera equipació. No sé si és així, però també al final del vídeo fiquen una equipació que no es veu amb interrogant. Llavors, ja estic fet una mica el lío. Anem a comentar-les primer les equipacions que van treure. Primer vam treure vam fer un vídeo. Comencem amb el xandall d'entrenament o per anar a fer les excursions per on sigui, jo crec que són. El xandall, una jaqueteta... De passeo, per anar a convocatòries i això. Exacte, sí, jaqueteta de Lleida, normal i corrent. La de sempre, no? Bueno, a veure, més que res amb aquest vídeo és equipacions de passeig, d'entrenament, la nova d'entrenament, el polo està guai. Sí. La nova... però bueno, esperarem a que surti la nova equipació. La suadera és guapíssima també, Pol, t'anava... si te fixes amb la d'entrenament... Amb el polo, sí. La tens per... No, la d'entrenament, la blava i blanca. Sí. ¿Te sona de algo? Pregunto, ¿te sona de algo? Sí, Pol. Bueno, crec que sí que el que em vols dir. Ho dic? A veure, si pensem en jo, el mateix. a mi, almenys, quan la vaig veure, em va recordar el vídeo que vam fer de reaccionar a les samarretes inventades. Que hi havia una... Correcte. Clar, bastant clavadeta. És el mateix, és el mateix. Pues, és la mateixa camiseta que samarretes jo inventades. Jo m'he recordat que sí. Buah. No, a veure quan... Pol? T'imagines? Els anem a denunciar. Els bloquegem. Abans d'això comentem ens venguem. Abans d'això comentem els pantalons curts, que són com sempre, els pantalons llargs, com sempre, i la suadera que tu t'agrada, dius, no? Sí, m'agrada, sí. M'hauria agradat amb caputxa, no? Amb una caputxeta no quedaria però per entrenar, perquè això és tot per entrenar, llavors, per entrenar. Bueno, a veure, ja l'abric per entrenar ho dubto molt, però... No, a veure, l'abric no, tio, però... Però ara, és que jo, a veure, potser seré l'únic i seré el tonto d'aquí de Lleida, però l'equipació que està d'entrenament que s'assembla a la que vam reaccionar fa temps, i el pantaló blanc sembla que sigui l'equipació per jugar a futbol, perquè el pantaló blanc curt és el que porten cada any per jugar a futbol, també serà per entrenar. Mira, te donaré les raons, ¿vale? Te donaré les raons. Raó, que és la més fàcil. Al final del vídeo surt una silueta d'una samarreta amb interrogants. No, sí, ja. Raó 2, no porta ni el logo de la segona B, que l'han de portar, ni el patrocinador. Bueno, els pantalons. Ah, no, sí, els pantalons porta Q2. És que aquests pantalons... Ah, no. Aquests pantalons igual sí que són els d'esto, els de partit. Que també ho dubtaria, perquè si ho treuen separat, bueno, no sé, ja veurem. Bueno, després d'això hi ha una jaqueta, crec que és, però no és l'anorac, l'abric ve després, però abans de l'abric ve ja com una jaqueta. També, passeo. Però vols dir que farà tan fred per passejar? No sé, A veure, quina jaqueta dius? La que hi ha abans de l'abric. A veure, que estic amb el vídeo. La que hi ha després del pantaló. Aquella després de pantaló. Vale, vaig per la samarreta. A veure... Bueno, és una jaqueteta, no primer, però tampoc. Va, sí, és com una tèrmica. Vale. Bueno, vale, pues... sí, complements. Exacte, més complements. Anem important. I després l'abric. Anem a important. Dorsals de Lleida. Quins són els jugadors que s'han quedat fora? Bueno, primer els que estan a dins. Pol. Te'ls comento, els de fora no me'n donen compte. Me dius si vols. Pol, número 1, fem així, número 1. Amb el número 1, com no, Pau Torres. Estuvo bien en... Número 2. José Ruiz. Número 3. Robert Costa. Número 4. Matek Simic. Número 5. Abdoulaye Fall. El 6. Ah, el 6 Chavero. El 7. Joanet. El 8. Marc Martínez. El 9. Raúl González. Sembla el bingo, això. A por el bote. El 10. Fernando Cano. El 11. Abel Molinero. És un dorsal que m'agrada molt, això el mereix.
El 13, Víctor porter Vidal. suplent. El 14, Yasser. 15, El nou fitxatge, Quim Araujo. el 16, César Soriano. el 17, Eneco. ojo aquí, el 8, Liu. el Chino no, el 19, Modest Notario. el 20, Álvaro González. el 21, Alfa Bakayoko. el 22. Abraham Minero. Passem al sub-23, amb el número 26, Nico. amb el 27, Pladevall. amb el 28 Toni Vicente. i per acabar el sub-23 amb el 29. Àlex Mejía. Pol, a bote pronto. Qui te falta? A veure si ho trobes. Uf, A bote pronto. no hi he pensat, Aquí m'has pillat, a veure, espera, que me fico primer. A veure, qui falta? T'ho dic, Espera, tranquil, home. ganes de soltar tu. Ho estic mirant. Noel Carbonell. No. Falta Espera, Noel Pol, Carbonell. perdó. Que ara que penso, aquí on tinc la plantilla sempre sortia Noel, ara no surt. Noel Què ha passat? Carbonell, ho sento molt, però no seguirà el Lleida Esportiu. Xevi, igual no crec que tingui fitxa de segona catalana. Bueno, passem a parlar de Noel Carbonell. A veure, on s'ha anat? No ho he vist, t'ho juro, No, Noel Carbonell no està. La sorpresa per mi, amb el de 8, el Liu, no? El xino. Sí, completament. Parlaré també- del xino perquè són una mica brusco racista, no? Direm No. Liu i ja està. Perdó. Dos frases que s'han repetit de la temporada passada. José Ruiz té el mateix, Marc Martínez té el mateix, Víctor Vidal té el mateix, Quim Araujo l'han canviat per Dani Provencio, jo crec que ha millorat. César Soriano té el mateix, Una miqueta, no? Bakayoko crec que també té el mateix, i els altres, bueno. M'ha fet molta gràcia que el Nico, que és el sub-23, té el 26, però és que a la seva saberta fica Nico, o sigui, fica Van Rij, vale? Pol, I- això m'ho vas passar tu? Ho vam descobrir? Aquí se semblava molt el Nico. T'ho vaig passar jo. Jo el Delí. trobo un aire bastant clavat Són clavats. a Delí. Sí, a Delí. Són clavats. Bueno, fora d'això, Són clavats. saps per què m'ha fet gràcia lo del Nico? Dis-me. Perquè porta Van Rij i s'assembla molt al nom de Van Dijk. Van Dijk. Sí. Pot ser el futur Bueno, Van Dijk. el nou Van Dijk. Ho veurem d'aquí un any. Ojo, Joanet. Ojo amb el travieso de Joanet amb el 7, És el nou Ronaldo. I el nou Raül. Si ve un davanter, quin número se posarà? Perquè ja està agafat el 17 i el 9. El 99? No sé. El 200. Bueno, Pol, va, passem a la Lliga, que comença d'aquí molt poc. Doncs sí, aquest mateix cap de setmana ja comença per fi la segona divisió B, després de més de 6 mesos. Quines ganes tenc, Pol, de tornar a veure la segona divisió B. On no estarà el Lleida? Sí, no jugarà la primera jornada, però tindrem partits molt interessants. Si vols el repasso ràpid i per on Vinga, es pot sí. veure. Del grup de Lleida, del subgrup A del grup 3, que és on està el Lleida aquest any, hi tenim el Cornellà Olot, diumenge a les 12 en directe per Footers. Espanyol B contra Prat, també a les 12 per Ninguna Televisió. Llagostera Andorra, el diumenge també a les 5 en directe per Footers. Diumenge també Barça B, Nàstic en directe per Esport 3, Footers i Barça TV. I per últim, tancant aquesta jornada, Badalona Hospitalet a les 6 diumenge, en directe també per Footers. Millor partit per mi és el Barça B Gimnàstic, però vull comentar un segon lo de Footers per si algú se vol fer aquest any jo que sé, subscriptor, no? Per poder veure tota la segona B.
estan tots els equips del nostre grup, vale? Menys el Barça B, que sempre el fan per Esport 3 i Barça TV, com no, i Espanyol B, que segurament el faran també per Esport 3. Quan val això de footers? Bueno, anual per tota la temporada va a 49 euros, crec, i si vols pagar-ho al mes, 7 euros. Jo m'agafaré, però bueno, això ja és un altre tema a part. Pol, partits a destacar? Quins veuràs? Sí, estic d'acord amb tu. Barça B contra el Nàstic darà un millor partit. El més fluixet podria ser el Badalona Hospitalet, no? Però és que partits fluixets tampoc n'hi ha, perquè el grup de Lleida és que és molt bo. Però bueno, bons partits per veure aquest diumenge. És el grup de la mort. Sí. I el partit més bo, Fonbert Footers i Barça BTV, no? O Esport 3 també? Sí, els dos. Esport 3 i Barça TV. Jo me'ls tragaré tots, menys l'Espanyol que no es pot veure, me'ls tragaré tots i el pròxim dimecres us diré a veure què tal els equips. Bueno, Pol, comencem ja, per últim ja, per finalitzar les dues seccions del canal. Comencem amb l'enquesta. Dues seccions estrella, seccionades. Bueno, l'enquesta ja està de fa temps, m'ha afegit tutorieta, però comencem amb l'enquesta. Vam preguntar als nostres seguidors què esperàveu que anunciï Lleida a hores d'ara, que el que anunciï nou fitxatge. Eren 4 opcions. Campanya d'abonats, que encara les estem esperant, poder tornar al temple, és a dir, al camp d'esports, contracte amb televisió, és a dir, amb footers, i fitxatges top. Ha guanyat fitxatges top, però no per molt, m'esperava una mica més. Campanya d'abonats votat per un 22%. Poder tornar al camp d'esports un 15% empatat amb contracte amb televisió. I ha guanyat amb un 48% fitxatges top. Ha hagut un total de 60 vots. Hi ha molta gent en aquesta vegada que ens ha votat. Ha guanyat fitxatges top. Jo també he votat fitxatges top. De moment, s'ha anunciat Quim Araujo, no sé si abans o després de l'enquesta, però... Abans, sempre. Doncs serà el més normal un fitxatge, perquè campanya d'abonats no te la pinta, tot i que ja hauria d'haver sortit. El camp d'esports jo crec que encara no anunciaran si es pot tornar, i contracte en televisió tenen Fedora visitant i no crec que canviï res més. Per mi l'enquesta de la mort, hem posat els 4 temes que tots els aficionats del Lleida estan desitjant que passin, Campanya d'abonats, tothom desitjant, però poder fer-se soci. Temple. Crec que també tothom està desitjant tornar al camp d'esports amb tota l'afició. Contracte amb televisió, sisplau. I fitxatges top, necessitem una plantilla per pujar. Jo, és que, sincerament, no vaig votar. És que no ho sabia. Vaig proposar jo l'enquesta. Vota ara. Vota ara. De tot el que hi ha aquí, per a mi, el més important són els fitxatges. Jo fitxatges i campanya d'abonats, que són les dues opcions més votades. Tu me diràs, amb què espero amb més ànsies? Contracte amb TV. Què és el més important? Fitxatges top. Jo el que espero més ànsia és poder tornar al temple, i el que necessitem més... Sí, però... I el que necessitem més és o fitxatges top o inclús la campanya d'abonats. És que, clar, si vas al temple, vas un dia perquè segurament ens tornarà a tancar. Ho tinc segur, perquè ara la Generalitat s'està pensant tancar tot el rato, o sigui, un altre cop, el Vallès Occidental crec que ja l'han tancat, bueno, és un rotllo tot. Campanya d'abonats, sí, va haver... Clar, campanya d'abonats, a veure si pots anar al camp, saps? Contracte amb televisió seria l'única forma que podria seguir a Lleida tot el rato. Doncs sí, això és el més important. Però les 4 opcions són molt importants. Passem amb Twitter Lleida, aquesta secció nova del canal que és molt guai. Vinga, va, Pol, què em portes avui? Avui, sobretot us porto... Mira, l'últim tuit, m'he deixat l'últim tuit, que és bastant bo. Començaré amb un tuit ja de més opinió, no? Que Albert Colegi, vale, @ Albert Colegi,
tenir un canal de streaming propi podria ser una bona iniciativa. Aquest estiu molts equips de la categoria han estrenat els seus canals per fer ocasions com aquesta, no? Els partits. O fins i tot Lleida Televisió podria tenir una bona repercussió en la tarda de diumenge si volgués televisar els partits. Tots d'acord, no? Següent tuit, @unlleidatà. Diu, Lleida me sembla que és l'única ciutat que conec que la gent deixa de ser del Lleida Esportiu per ser de l'Atlètic Lleida perquè no agraden els seus dirigents, o sigui, la seva junta directiva. Us imagineu que passés això a Barcelona? Bartomeu, me piro al Cornellà per ser de l'Espanyol. Fins que te piris del Barça, avisa quan marxis que torno. És boníssim. És bo, és molt bo. Però no cal televisar perquè al març toque. No, però això té raó, perquè l'Atlètic Lleida s'ha creat per reemplaçar, no sé com se diu en català, el Lleida Esportiu. Per reemplaçar el Lleida Esportiu. O sigui, és fortíssim. A més de fer una mica de pressió perquè dimiteix el gran Albert Esteve Totpoderós, que jo ara tampoc voldria, però si passa, doncs se fa això. I no, creen un club amb l'odi per a fer això, però bueno. Últim tuit. Últim tuit que he dit que era el bo, no? Un altre, t'he de posar en situació, ¿vale? El Sabadell, un gran equip que tenim bona relació. Ha pujat aquest cop a segona i bé, ja estan al FIFA, ¿vale? El tuit va sobre el FIFA. FIFA 21, per qui no ho sàpigui, és un videojoc on surten els equips de primera i segona, jo crec que també ho sabrà, i que se juga a la mica consola, no? Bueno, posaven, ja ha arribat el FIFA 21 amb la portada del Sabadell, ¿vale? I @Josep G C _ die niveles dificultad del FIFA. Extrema, leyenda, clase mundial, profesional, aficionado, Sabadell. Aquesta, és que és boníssim. Aquest és boníssim. Aquest és el millor. El Sabadell, Pol, va últim amb 0 punts. Celebrem. Baixarà. I el Girona pujarà. Ojalà. Buah, seria tan epicardo. Bueno, Pol, després d'aquesta meravellosos tuits, acabem el podcast per aquí. Esperem que us hagi agradat. Seguiu-nos a les nostres xarxes socials, a Twitter, Instagram, Spotify i Twitch, on ens fem un directe i esperem que us passeu molt bé. També canal secundari, és veritat, perdó. I espero que ho passeu molt bé amb el diumenge veient la nova segona B que Lleida comença a finals de mes. Esperem que us agradi tot. Adeu. Adeu. Un crit fort al vent, segre i sentiment. Les banderes blaves són la força de la unió i la grada esclata en passió. Som de Lleida, visca Lleida, ho cridem amb il·lusió. Som de Lleida, visca Lleida, cantem gols a l'emoció. Som de Lleida, visca Lleida, sempre volem campió. Perdi o guanya animarem, perdi o guanya exclamarem. En Lleida és el millor. Un rebot del sol, quan marquem un gol. Jugadors i afició senten els colors, la senyera i el Sarrià juntant els cors, blau al firmament i un aplaudiment. Som de terra ferma, l'orgull de la nació i la gent esclata en passió. Som de Lleida, visca Lleida, ho cridem amb il·lusió. Som de Lleida, visca Lleida,